Veïns i comerciants del voltant del Mercat de Santa Caterina han unit forces per convertir aquest espai en una zona més amable. Entre altres coses, coincideixen a qüestionar la supressió recent de terrasses a la plaça de Santa Caterina. La eliminación de las terrazas ha quitado vida en el barrio también, porque para nosotros era salir del trabajo, tomar algo y encontrarnos con los otros vecinos, porque si no, es una vida muy individual aquí también, ¿no? Y daba vida al barrio. El punt més calent és la presència de cotxes als carrers adjacents. Creuen que és primordial alliberar la zona de vehicles. La zona de càrrega i de descàrrega ha d'estar senyalitzada i clara. Ens han de posar un piló a partir de certa hora perquè no entri ningú, puguin entrar ambulàncies, serveis d'urgència. Aquí no hi ha pàrquings, o sigui, no tindrien que entrar cotxes particulars. Al voltant del Mercat de Santa Caterina hi ha en l'actualitat prop de 150 establiments de tota mena. És un lloc on els comerciants volen estar. Tot i això, reclamen mesures municipals. La resposta que seguim tenint de part de l'Ajuntament és que mentre no s'arregli Francesc Cambó, però si no s'arregla Francesc Cambó vol dir que té que arreglar-se la Via Laietana i que en aquest mandat no serà la Via Laietana. Perfecte, però comencem a treballar amb el que hi ha. Per reduir el trànsit en superfície, l'Ajuntament proposa un major aprofitament del pàrquing del mercat. Els afectats no creuen que aquesta sigui la solució i per això demanen altres mesures.